I era més que res això, intentar donar resposta i alguns dubtes i qüestions que en tenen molts autònoms i petites empreses i mitjanes empreses. Jo sol te puc dir una cosa, Laura, i és que la nostra feina ha estat molt àrdua, ha estat contínua, hem tingut que donar moltíssim servei, inclús en unes situacions una mica anormals, perquè al tindre despatx tancat, no tindre el contacte personal, ho han tingut que fer tot per telèfon. Sí, el suport. I, clar, ha estat molt fort, hem tingut que treballar moltíssim, primer per poder atendre els nostres clients, i després per entendre l'administració en aquestes mesures tan ràpides, urgents, que anava traient sobre la marxa, que en molts casos una medida al dia següent se contradia o se remodificava, se rectificava, i llavors moltes vegades sense poder-les entendre al 100%, al qual teníem que interpretar-les i traspassar-les als nostres clients perquè poguessin operar.